un altre que garantir la prestació del servici públic de Radiotelevisió Valenciana. 49 vots a favor, 42 vots en contra. 6 punt de l'ordre del dia. Moció subsiguent de la interpel·lació per procediment especial d'urgència a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport sobre la política general de la Conselleria en matèria de beques universitàries presentades pel grup parlamentari socialista. Per a presentació i defensa de la moció té la paraula, en representació del grup parlamentari socialista, la il·lustre diputada doña Pilar Sarrión. Que se reanudarà a les 4 i mitja de la vesprà. Bé, com veuen, són imatges que s'estan produint en estos moments dins de l'hemicicle. Sembla que la votació hauria eixit endavant amb 49 vots del Partit Popular. Tota l'oposició s'hauria girat d'esquena per a simbolitzar així el seu rebuig a esta votació, a esta sentència de mort de Ràdio Televisió Valenciana. Hem cregut escoltar que este ple s'hauria suspès, que es reprendria fins a esta vesprada, a les 4 i mitja de la vesprada, però les decisions sembla que estan preses. Així, en els corredors, encara estem pendents de que isquen els diputats per a poder parlar amb alguns d'ells. En algun recés que s'ha produït durant esta sessió parlamentària, sí que hem tingut la possibilitat de parlar amb el president de la Generalitat Valenciana, amb Alberto Fabra, i sí que ens ha dit que esta decisió és una decisió difícil i que s'ha pres per motius econòmics. L'oposició, tota junta, li ha dit que hi havia alternatives, que hi havia possibilitats de canviar d'opinió, d'acabar de no sentenciar Ràdio Televisió Valenciana, però com veuen i com els hem informat en directe, ho han pogut veure a través d'este informatiu, els diputats del Partit Popular no ho han volgut i han donat el tir de gràcia a esta casa, a Ràdio Televisió Valenciana. El ple de les Corts, en el qual es decidís el futur de Ràdio Televisió Valenciana, ha arrencat amb la convalidació del decret de mesures urgents que va aprovar el Consell per a nomenar el director general i els quatre consellers del Partit Popular després de la dimissió de Rosa Vidal i del seu equip. Que el propòsit del decret llei, que va entrar en vigor el mateix dia en què es va publicar, no va ser un altre que garantir la prestació del servici públic de Ràdio Televisió Valenciana davant de l'evidència d'una situació de buit de govern i administració en la societat pública i d'incapacitat per a prendre acords. Des de la bancada socialista s'ha acusat el govern d'Alberto Fabra d'actuar amb autoritarisme i liquidar l'autogovern de la comunitat. És el cierre de Radio Televisió Valenciana el inicio d'un plan de liquidació de la comunitat valenciana, senyor Fabra? Gràcies. Ignacio Blanco ha culpabilitzat un per un els diputats del Partit Popular per prendre la decisió de tancar un servici com Radio Televisió Valenciana. Va dir un amuno. Venceréis, però no convenceréis. Tancareu, però no ens callareu, botiflers.
Mònica Oltra ha criticat que el govern valencià s'escude en la sentència de nul·litat de l'ERO per a tancar esta casa quan, segons ha dit, els únics responsables són ells. Vostès avui escriuen la crònica anunciada de la seva pròpia mort. En recordes-en quan toquen el botó. I quan han polsat el botó, polèmica, amb 14 vots nuls perquè 14 diputats han polsat el botó fora de temps. Tot i això, el decret llei ha eixit endavant. I continuem en directe en les Corts. Hem vist com oficialment, ho han vist de fet en directe, els vots del Grup Popular donaven llum verd a la liquidació d'esta casa, però en un debat d'esta transcendència tan important són els gestos dins com de fora de l'hemicicle. Volem saber també què ha passat, com s'ha viscut, Mireia, este debat més enllà de les Corts. Bé, doncs en estos moments s'estan produint les reaccions pràcticament en directe, perquè com heu pogut veure després d'eixa votació que legitima el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, s'ha produït una donada d'esquena, una girada de tota la bancada de l'oposició i han hagut aldarulls, han hagut crits de Fabra dimissió que podien escoltar-se des d'ací, des dels corredors, i el president de la sala ha hagut de tancar, de clausurar este debat. S'ha anunciat que se reprendrà esta vesprada a les 4:30. Hem de dir-los que en aquests recessos sí que hem pogut parlar amb alguns diputats del Partit Popular. Altres ens han donat l'esquena, han donat l'esquena a estos micròfons i a aquestes càmeres que, com saben, sempre havien estat a la seva disposició fins ara. Això ha sigut les reaccions que s'han produït així als corredors i de seguida les podran veure. Falten uns minuts per a començar el ple. El Grup Popular es reuneix a porta tancada per marcar l'estratègia. No podem passar, però Milagrosa Martínez ens avança la consigna. Pertenezco a un partido y lo que diga mi partido ahí estaré. I el que diu el partit amb el president al capdavant és que cal tancar Radio Televisió Valenciana. Es una decisión muy difícil de tomar, muy compleja. Pero la responsabilidad está con los 5 millones de valencianos y sobre todo con la necesidad de seguir teniendo presupuesto. El ple ya ha comenzado, pero los miembros del comité de empresa no pueden entrar a la tribuna del público. Habría de haber una prioridad para aquellas personas que representen a los trabajadores, los cuales está decidiendo el su futuro en esta votación. Finalmente, no sabemos si por la presión de la cámara cambien de parer y es deixen entrar. A l'hemicicle, missatges a la bancada de l'oposició i alguns escons buits, com el de l'expresident de la Generalitat, Francisco Camps. Qualsevol cas, si te pareix, després parlem, si te pareix, d'acord? Camps ha incorporat tard al ple. També Rafael Blasco, sent conseller de presidència pel Partit Socialista, li va tocar defendre la llei de creació de Radiotelevisió Valenciana i avui ha evitat votar la llei que la tancarà. Està al grup mixt, imputat en el cas Cooperació i fora de la disciplina del Partit Popular. Una disciplina de vot que avui molts han posat per damunt de les conviccions polítiques. Jo sempre crec que és més positiu crear que tancar. Crec jo i crec que tots. Però bueno, hem plegat una situació dura. És el que hi ha. Són alguns dels protagonistes de les imatges d'un ple històric. El ple que apagarà la veu de la ràdio i la televisió públiques en València. Com diem, la informació s'està produint pràcticament en directe. Sembla que tots els diputats haurien eixit de l'hemicicle. Sembla que Fabra se n'hauria eixit corrents, escridassat per tots els diputats, entre crits de dimissió. Hem de dir-los que treballar un dia com avui està resultant prou difícil, no només per a nosaltres, que estem així dins. Fora de les Corts Valencianes s'ha produït una concentració espontània en el seu dret lícit a estar en el carrer de companys d'esta casa. Altres companys que estan treballant amb càmeres i micròfons com nosaltres, han tingut problemes per a accedir a aquest tros de carrer, fins i tot han hagut de ser identificats, els han demanat que els identificaren i volem recordar-los que només volem exercir el nostre dret a informar. Si és de Canal 9, no. Però vamos a ver, es que estoy trabajando. Així ha començat el matí a les portes de les Corts. Mentre la resta de mitjans graven, la policia ens nega el pas per davant de l'edifici. Han sigut els principals protagonistes de la protesta. Usted sabe que mientras las portes estén reunidas, está prohibido... Yo aquí no cuento más. Usted puede ver las cosas como quiere verlas. L'edifici blindat i la zona tancada al pas només pot estar qui consumís. Tot i les dificultats, desenes de treballadors s'han concentrat per a reivindicar la viabilitat i necessitat d'esta casa. Ha sido toda una mentira. Son unos mentirosos, son unos ladrones
i vamos a luchar hasta el final. Veig que esta tossuderia és més pròpia d'una actitud dictatorial i unilateral per no, diguem, sentir i escoltar cap argument. A més, l'execució d'avui deixa sense recursos milers de treballadors de la indústria audiovisual valenciana. Les conseqüències en el meu cas és que jo me quedo en el paro, juntament amb la dona, en l'atur, juntament amb la dona, i jo tinc 4 fills. Triste, perdemos el trabajo, perdemos 24 años dedicados a esto, y poco más se puede decir. Es veu que no n'hi ha voluntat política, això no és econòmic, és voluntat política. A les 12 del migdia han executat eixa voluntat. Sense alternativa ni girs en el guió, han posat punt i final a esta veu, estes imatges i esta casa. Des del Congrés dels Diputats, el secretari general del PSPB responsabilitza Alberto Fabra de la desfeta de Radio Televisió Valenciana sense negociar altres vies. Ximo Puig ha tornat a demanar la seva dimissió i la convocatòria d'eleccions. Compromís diu que RTVB renaixerà de les seues cendres. Se fa una llei de tancament de la Radio Televisió Pública Valenciana sense un estudi d'impacte ni econòmic, ni social, ni lingüístic, ni cultural. Se fa sense res, per una decisió partidària. Un partit trufat de corruptes prova tancar una il·lusió col·lectiva de totes les valencianes i els valencians. Però jo crec que llançar un missatge ben clar, i és que Canal 9 renaixerà de les seues cendres. No paren de plegar en qualsevol cas reaccions des del món empresarial i també agrari. València avui s'han unit en una sola veu i amb un denominador comú. Radio Televisió Valenciana és necessària per a vertebrar el territori i per a donar a conèixer la riquesa que genera tot el poble valencià. Experts del món econòmic i empresarial coincidixen a assenyalar que, mostrada la viabilitat d'esta empresa, la decisió del tancament és simplement política i no econòmica. Cada valencià anava a costar-li la televisió valenciana 12 euros per habitant, que està molt per baix de la xifra mitjana de 35 euros per habitant que costen les televisions autonòmiques a Espanya. Es costa 70 milions, allò que valorem en 300, com a mínim, no? Per tant, és absolutament viable. No és una decisió de tècnica econòmica, sí, és una decisió que té a veure amb una certa dimensió política i jo diria que quasi certa incompetència per gestionar els actius col·lectius dels valencians. Amb l'extinció de Radio Televisió Valenciana es perdran 5.000 llocs de treball, 3.000 directes i 2.000 indirectes. S'agrana pràcticament tot el sector audiovisual de la comunitat i falta quantificar l'impacte en altres sectors fonamentals per a l'economia valenciana, com per exemple el del turisme i l'hostaleria. La gent que potser no ha vingut mai o tal, veu les imatges que veu en la televisió i això fa economia, no? Fa economia. I jo crec que perdem tots. Es perd la cultura, perd l'economia i perd la identitat. Pienso que és una política totalment negativa. Beneficio ninguno. Mal, mucho. De dia fred i dur han qualificat altres sectors econòmics com el port i el Camp Valencià. Hem transmès la llengua, hem passejat pel territori, mos han ensenyat l'agricultura i la ramaderia, mos han dit quin horatge anava a fer el dia següent. Pues bueno, tot això forma part dels nostres costums, de les nostres tradicions i, per tant, dels nostres sentiments. I avui, per mi, és un dia molt fred i molt dur perquè han jugat en els sentiments de tots els valencians. En moments molt puntuals i molt llamatius hem notat moltíssim eixa proximitat i eixa realitat de lo que és la nostra agricultura, els nostres problemes i les nostres reivindicacions. I crec que una cosa, si es tanca, se té que tornar a reinventar. Però si per mi fora, Canal 9 no es tancaria. El sentimiento de pena, de verdad, que estas cosas, pues, por la regla de tres que sea, se terminen. La representación democrática en las Cortes es la que tiene la capacidad de decisión. I apoyo a les persones sempre. El conseller d'Economia ha dit que no pot valorar l'informe de viabilitat d'esta casa presentat al Consell. Máximo Buch ha dit que no ha arribat al seu departament i que ho ha analitzat el vicepresident Ciscar. Ha trabajado el vicepresidente Ciscar y me tengo que remitir a las conclusiones a las que ha llegado él. Es lamentable, pero es lo que a la conclusión que hemos llegado finalmente. Tancar Radio Televisió Valenciana i serà molt car a tots els valencians. S'hauran d'anul·lar contractes firmats de sèries, de pel·lícules, drets d'esports o publicitat que, tot i que no s'emetran, s'han de pagar.
Sí, en total estem parlant de més de 130 milions d'euros, i això sense comptar els més de 1.000 euros del deute acumulat i els incalculables costos indirectes de la decisió de tancar esta casa. Si atenem merament a les xifres, la desaparició de RTBB no farà més que incrementar els problemes econòmics de la Generalitat i, per tant, de tots els valencians. Només en sèries i pel·lícules se n'aniran 15 milions d'euros. En esports, amb el València Bàsquet o el Villarreal Club de Futbol, es gastaran 3 milions d'euros en drets que no s'emetran. Per ingressos de publicitat, el 2014 es perdran 7 milions d'euros. També s'haurà de saber què fer amb la seu d'Alacant. Hi ha un contracte de lloguer firmat fins al 2035, a raó de 276.000 euros anuals. En total, uns 7 milions d'euros. I en cas de rescindir el contracte abans, es perdria la propietat de l'edifici, que té un valor superior als 2 milions. En concepte d'indemnitzacions, a la plantilla es pagaran 88 milions d'euros. Si sumem totes les partides, a més d'altres servicis, la suma ascendeix als 130 milions d'euros. A més del deute de més de 1.000 milions d'euros que el Consell ha de pagar per la mala gestió dels últims anys i la infinitat de costos indirectes per al sector audiovisual i per a la societat valenciana. Un cost més alt, si és possible, en conceptes com la llengua i la cultura. I tot sabent que, segons la direcció, esta cadena hauria tingut un superàvit comptable de 2 milions d'euros enguany i amb un informe de viabilitat que costaria molt menys que tancar-la. Un informe que, tal i com ha dit avui el conseller d'Economia, no ha vist. Es que no lo he estudiado, ahí me tengo que remitir porque el que lo ha trabajado el vicepresidente Ciscar y me tengo que remitir a las conclusiones a las que ha llegado él. Tancar la persiana, per tant, no eixirà de bades. En terra d'emprenedors, els 1.600 treballadors i tots els sectors afectats s'afegiran als més de mig milió de parats que ara mateix té la comunitat. Però com va començar tot? Bé, el 9 de gener de 2012, va camir ara de fer dos anys, la Direcció General de Radiotelevisió Valenciana comunica al comitè d'empresa d'esta casa que farà un expedient de regulació d'ocupació. Confirmació oficial que arriba després de 6 mesos de filtracions en altres mitjans de comunicació, on es dona per fet que es prepara el major acomiadament massiu en un mitjà de comunicació. Tota una carta de presentació del que havia de ser un procés tortuós psicològicament per als treballadors i fraudulent segons la sentència que el va anul·lar. La sentència que declara nul l'ERO es fonamenta en 12 arguments jurídics, entre ells que la direcció de RTBB no va negociar, com mana la llei, cap proposta del comitè d'empresa. Eixa sentència obligava a admetre els treballadors acomiadats injustament i des de la Generalitat es respon a la fórmula habitual: es respecta i s'acata la justícia. Però només unes hores després, el president de la Generalitat compareix. El cierre es innegociable. No va haver, desde luego, marcha atrás. Una decisió sense precedents en altres autonomies que destruirà milers de llocs de treball en el sector audiovisual, que deixa els valencians sense la principal ferramenta de promoció del valencià i de vertebrament com a poble, es decideix en unes hores i sense donar la possibilitat de negociar. La reacció de la societat valenciana no es fa esperar. Els treballadors de Televisió Valenciana fan una programació especial i espontàniament milers de persones es concentren per a protestar pel tancament de la seva televisió. Els manifestos d'entitats civils, culturals, educatives, municipis, associacions de tot tipus se succeeixen. Demanen al president de la Generalitat que reflexione sobre una decisió transcendental i no els lleve la seva televisió. Dissabte 9 de novembre, desenes de milers de persones ixen al carrer i es manifesten per a defendre la televisió i ràdio públiques valencianes. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana es reuneixen amb el vicepresident del Consell i li traslladen una proposta de viabilitat perquè l'empresa funcione sense que li costi a la Generalitat més del pressupostat, a costa de sacrificis dels treballadors. El vicepresident del Consell assegura que ho estudiaran, però de nou, com des del principi del procés, abans d'informar els treballadors, el president participa a Madrid en un des de juny de l'agència Europa Press i es manté en la predeterminació del primer dia. Están haciendo planteamientos muy parecidos a los que en su día nosotros hicimos. La decisió estava presa amb predeterminació i ni els estudis econòmics ni el clam de milers de ciutadans són arguments de pes per a este president que passarà a la història per liquidar Ràdio Televisió Valenciana i per les conseqüències que això provocarà. Una decisió inevitable, diuen, que obliga a triar entre televisió o servicis socials i tot per culpa de la sentència del Tribunal Superior de Justícia o dels sindicats. És l'argumentari que gasta el Partit Popular per a justificar el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. En moltes ocasions, la repetició de consignes substitueix la veritat, una tècnica bàsica de propaganda. Comparezco ante ustedes para explicarles
una decisión muy difícil. Molt trist i molt dolorosa. Oferir emoció per a vendre una decisió impopular és la primera línia de l'argumentari amb què el PP diu als seus càrrecs que justifiquen el tancament de Radiotelevisió Valenciana. La sentència no nos hace tener otra opción. No se nos ha deixat altre camí. No es pot assumir. La justícia nos ha dicho que no puede ser. El concepte inevitable és l'altra consigna. L'argument s'ha construït amb xifres interessades i enfrontant servicis públics, o televisió o sanitat, o televisió o educació. Yo no voy a cerrar ni un colegio, ni un hospital, por el hecho de mantener la televisió. Es poden construir 57 col·legis, 60 centres de salut. Cuando no hay para todo, hay que priorizar. Objectiu, repetir una i mil vegades la mateixa idea, tot i que siga falsa, com pel que fa a la negociació, i no assumir cap responsabilitat. Los sindicatos también tenían que haber asumido en su día cuál era la realidad. No se volvió a negociar. Hubo tiempo para negociar y ustedes fueron los primeros que dijeron que no. Ben al contrari, la falta de negociació amb els sindicats és una de les causes bàsiques amb què el tribunal justifica la nul·litat de l'ERO. Però l'estratègia política importa més la repetició que la veritat, una tècnica bàsica de la propaganda. Durant estos dies han sigut moltes les associacions del món de la cultura i també els personatges destacats que, a títol personal, ens han fet arribar el seu suport. Esta és només una mostra. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Avui els valencians ens han quedat muig perquè se tanca l'altaveu de la nostra veu del valencià. Que és la nostra llengua. És la que tenim. És la que tenim. Què anem a veure ara? No n'hi ha futur, sí. Ara mateix no tenim. Pense sincerament que la nostra professió està morta. Encara estem en xoc, els actors i actrius. A poc a poc ens estan quitant inclús la il·lusió que tenim tots. Jo vinc de les places i dels carrers plens. Totes les festes de tots els pobles de la comunitat feu una gran labor, que això és, pues, se va tirar molt de menys. La comunitat valenciana sense Canal 9 no serà comunitat valenciana. Mentre homes i dones estan treballant. Suposa probablement la decisió, pues, més penosa que ha pres este govern. Mos desapareix una part de lo que és la nostra identitat. Sobretot el dir, és que és nostra, no té per què perdre d'aquesta manera. Jo vinc d'un silenci que no és resignat. Con una intenció molt clara de cercenar la llibertat d'expressió. Que una televisió autonòmica, i en particular la valenciana, és algo que debería funcionar. Perd els orígens, perd identitat. És un colp d'estat cultural i mediàtic. És a dir, a molta gent se la deixa com en un país estrany. I és la nostra televisió ja, l'autèntica, la local, la nostra. Esperem que duri molts anys. Són les 2:30 llargues, fem una pausa molt breu, només 2 minuts. Moment per a tornar de nou en directe al Parlament Valencià, on, com saben, este 27 de novembre s'ha consumat la desaparició d'esta casa, Ràdio Televisió Valenciana. Hola, Mireia, tens al teu costat, molt prop de tu, el president del comitè d'empresa, Vicent Mipsut. Sí, el president del comitè d'empresa ho ha viscut de primera mà, aquesta votació. 49 diputats del Partit Popular, alguns d'ells imputats en casos de corrupció, han signat aquesta sentència de mort de Ràdio Televisió Valenciana. Tenim així a Vicent Mipsut. Vicent, com ho has viscut des de dins? Heu tingut problemes en un primer moment per accedir? Finalment ho heu vist des de la tribuna de convidats? Sí, finalment hem pogut entrar i contemplar per a nosaltres el que per a mi és la pitjor decisió que pot prendre un partit polític elegit pel poble valencià, que és robar-li autogovern al poble valencià. El poble valencià l'any 1984 es va dotar per una majoria absoluta de les Corts, sense cap abstenció i sense cap vot en contra, de la possibilitat de crear una radiotelevisió pública valenciana que parlara per primera vegada en la seva llengua i la gent es poguera sentir identificada perquè vertebra el territori. Avui, només en els vots de 49 diputats del Partit Popular, han trencat tota aquesta política de consens que s'havia d'haver edificat a partir d'aquell consens de l'any 84. Entenc que la màxima responsabilitat d'aquesta decisió és del president Fabra. El pitjor que pot fer un president del govern és llevar-li autogovern al poble
que li ha donat la possibilitat de tindre la màxima representació d'aquest poble i d'aquesta decisió haurà de respondre davant de Ciutadans. Els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, l'única cosa que podem fer en aquests moments és continuar treballant. Nosaltres treballarem fins al moment en el que ens deixem, perquè el que volem fer és treballar, i no serem nosaltres els que tanquem l'emissió. Ens hauran de tancar l'emissió des de fora i haurà de ser el govern qui decidís que posar punt i final al que han sigut 24 anys de servei als valencians, a vegades amb més encerts, a vegades amb menys, però sobretot en una voluntat de que els valencians puguen fer una cosa tan normal com el que pot fer un madrileny, un gallec, un català, un basc, que és canviar de canal i veure Ràdio Televisió en la seva llengua. Avui el Partit Popular ha decidit que els valencians passen a ser ciutadans de segona, perquè quan posen la tele, molts d'ells no van a trobar tele ni ràdio en la seva llengua. Continuen esgrimint les causes econòmiques, continuen dient que s'ha fet per a establir, per a mantindre l'estat del benestar. Vosaltres, des del comitè d'empresa, heu demostrat en un informe que vau presentar al vicepresident que això no és així, que és possible, que Ràdio Televisió Valenciana és viable a dia d'avui. Nosaltres hem vist, si els espectadors han tingut ocasió de veure a través de 9-2, de 9-24, vull dir, el debat o escoltar-lo en Ràdio 9, hauran comprovat absolutament que en més de 3 hores de debat no s'ha esgrimit una causa econòmica justa que doni raons per al tancament de Ràdio Televisió Valenciana. És fals que s'hagi de contraposar Ràdio Televisió Valenciana amb educació o sanitat. Al contrari, Ràdio Televisió Valenciana és un servei públic. Avui s'ha fet una llei per a eliminar un servei públic i pot ser la primera llei que, a partir de la qual comencen a eliminar serveis públics en cadena i substituir-los per allò que li diuen la iniciativa privada, però al cap i a la fi és donar-lo a empreses pròximes al Partit Popular. Este ple de les Corts s'ha suspès, es reprendrà a les 4:30 de la vesprada i la notícia en aquests moments s'està produint a les portes d'ací de les Corts Valencianes, on 200 treballadors d'esta casa s'han concentrat espontàniament i han rebut el final d'aixa votació des del carrer. Evidentment hi ha hagut alguns moments de tensió amb la policia, no sé si tu ho has vist de primera mà, ens ho podies contar? Jo n'he vist alguns, és lamentable que quan prenen la decisió en les Corts de votar el tirar al carrer a 1.600 persones directament i més o les possiblement 3.000 o 4.000 persones del sector audiovisual, que tirarà al carrer el Partit Popular per una decisió que ha pres en aquests moments, a les persones que s'acosten amb una indignació, crec que natural, hagin de suportar també que la policia els impedisca el pas o els tingui un control damunt d'ells, o, per exemple, només que es demana la identificació a aquelles persones, treballadors de la casa, que anaven identificats en samarretes defensant la continuïtat de Ràdio Televisió Valenciana i que estaven fent un cafè en cafeteries pròximes. Això hi ha companys que estaven exercint el seu dret i que estaven treballant. Són les paraules de Vicent Mifsud, president del comitè d'empresa. És l'última hora des del Parlament de les Corts Valencianes. Com saben, 49 diputats del Partit Popular han votat sí al tancament de Ràdio Televisió Valenciana i en aquests moments hi ha una concentració espontània a les portes d'ací del Parlament. Nosaltres estarem per a contar-los quina és l'última hora d'este ple que s'ha suspès i que reprendrà a les 4:30 de la vesprada. Moltíssimes gràcies, Carmen. Durant aquestes setmanes, la redacció d'esta casa ha rebut nombroses mostres de suport. Una de les últimes ens ha arribat des de les terres dels Alforins. Allí, alguns sellers de la zona ens han enviat un sentit missatge que comença així. Quan més ho necessitàvem, quan la nostra empresa començava a caminar, Canal 9 va creure en nosaltres i en el nostre projecte. Gràcies a tota la gent que celebrarà estos Nadals amb vins valencians i gràcies a la gent de Canal 9 que ens ha ajudat moltíssim a posar en valor els nostres productes. Cal recordar aquell macabre macroabocador que amenaçava d'arruïnar els cellers de les terres dels Alforins. Canal 9 es va volcar, va voler i va saber defensar els nostres interessos. La gravació de les seues imatges, repetides a totes hores, van moure les voluntats fins a aconseguir l'objectiu. Gràcies. El suport i difusió que ens aportaven programes de ràdio com el Forcat o el Camp en les notícies ens van ajudar molt a donar a conèixer la nostra feina durant molts anys. No puc pagar l'ajuda rebuda, però sí que tinc que dir ben fort que gràcies a ella
hem aconseguit un lloc privilegiat per als productes de la nostra terra en les taules de dins i fora de la comunitat. Pablo està mirant-me, vol dir espai, que estàs fotent la producció. Informatius, dossiers, Trau la llengua de temporada i tants altres programes de Canal 9 han aconseguit que els nostres bons productes ocupen un lloc destacat en les taules de molts valencians. Els productors valencians necessitem Canal 9. Necessitem cuidar i valorar les nostres terres. Gràcies al personal i a l'entitat que han defensat els interessos dels productors valencians. Com a xicoteta empresa agroalimentària valenciana, considero un pas endarrere d'esta situació. Ja sabem que no hi ha diners, però fa falta mitjans com Canal 9 que donen a conèixer les coses bones d'esta terra i saben fer-ho molt bé. Que no es tanque Canal 9. Però sí, hi ha una veu, o moltes en este cas, que han de ser necessàriament escoltades en este procés de pèrdua d'un servici públic, és la dels propietaris, dice servici públic, clarinets, vostès. De nou ens hem acostat a diferents pobles i ciutats per a saber què pensen ara sí del tancament d'esta casa oficial ja gràcies als vots del grup popular del Parlament Valencià. Hem estat en tots els racons de la comunitat i sobretot avui voldria impulsar l'opinió de tots vostès. Esta és una xicoteta mostra que comença al coll. Els xiquets aprenen el valencià en la tele. El meu fill l'ha pres en la tele. Jo també li he parlat, però l'ha pres en la tele. Em pareix horrible. Lo que piensa todo el mundo, que se lo han llevado ellos y ahora lo pagan los de siempre. Continua per Cocentaina. Tenen diners per lo que no tenen que tindre i per lo que fa falta ho lleven, perquè la televisió de tots els valencians. Una de les coses que tenien, com si diguérem, la nostra llengua, i més que res enterar-se de lo que passa en la comunitat. I s'acosta a la mar, a la Vila Joiosa. Sent vergonya de ser valencià. És increïble que s'hagi pogut permetre arribar al punt de tancar una televisió que és l'única que mos parla com parlem. A Castelló comparteixen la mateixa sensació. Gràcies a ella, pues, tenemos información y... Pero vamos, pienso que esto es todo política. La vertebració del país se perd a nivell comunicatiu. A Borriana. M'agrada el Cria Blanca, m'agrada les notícies, m'agrada tot el que fan. Jo soc molt de Canal 9. O un altre exemple, a Llíria. Jo soy de Cuenca, pero me gusta Canal 9. Solo pido eso, que no la cierren. A la pedania suecana del Perelló. No es pot deixar a València, a la nostra terra, sense la seua cultura, sense la seua forma de parlar. I també calen les opinions dels valencians este matí, en el poblat virtual de les xarxes socials, on les crítiques al govern valencià i els sentiments de tristesa, ràbia o impotència han sigut la tònica. En este mes de novembre s'han escrit més de 800.000 tuits sobre RTVB i el seu tancament. Acabem. És 27 de novembre de 2013, un dia que escriu una pàgina en la història de valencians, alacantins i castellonens. El Partit Popular ha aprovat a les Corts el tancament de Radiotelevisió Valenciana. S'apaga la veu i l'aparador que des de fa 24 anys la comunitat valenciana té a través d'esta casa. Ens n'anem. No sabem si demà, després demà o d'ací a uns dies. Des d'ací creiem i defenem una ràdio i una televisió autonòmiques. Personalment, me'n vaig orgullosa d'haver treballat a Radio Televisió Valenciana. Ha sigut un plaer. Només desitjar-los a tots, als meus companys, als que estan veient-nos en este moment i als que no ens veuen, a tots, bona sort i fins a sempre. Ara, a continuació, la previsió de l'horatge, com sempre, i nosaltres procurarem tornar demà fins que ens deixen per a contar-los què passa pel món i en valencià, per descomptat. Personalment, només em naix agraïment a vostès i a tots els companys. Estes són les notícies d'este 27 de novembre, una data que quedarà gravada en la història dels valencians.